Hola, soc la Cristina, porto una altra estona de ioga i avui volia començar fent la salutació al sol, la que dic jo, la 2. Es fa tota l'estona drets, va bé per les persones que tenen problemes potser de genolls, que els hi costa més acotar-se cap a terra i aixecar-se, que la 1 es fa molt, per tant per a aquestes persones doncs dedico aquesta salutació al sol, que es fa tota l'estona drets, ja moltes vegades hem fet a les meves classes. I res, anem a començar. Comencem amb la posició de la muntanya, Tadasana, drets. Deixa els peus paral·lels a l'amplada de la cadera. Bé, pots tancar els ulls o deixar la mirada a terra en un punt i ves creixent amb la columna. Obre bé els dits dels peus a terra, connecta amb les dues plantes, reparteix el pes del cos, activa i desactiva cames, connecta i glutis una miqueta. Perfecte, i queda't amb el to just per sentir-te còmode. Creix una miqueta més des de la teva coroneta, amb la columna. Perfecte. Deixa el rostre relaxat, ulls, mandíbula, obre el pit, baixa espatlles, separa-les de les orelles. Fes aquesta mirada interna, busca connectar una mica més amb tu i fem 3 respiracions plenes. Inspira pel nas. Deixa que l'aire surti lliure pel nas o per la boca. Fem 2 més. Inspira pel nas. Fem l'última. Perfecte, i queda't un momentet observant aquesta mirada interna. Posa't més bé en la postura, en el teu cos. Queda't observant la respiració. Deixa-la lliure, que flueixi. Només observa. Pots portar les mans juntes prop del teu cor. Busca una intenció per la salutació que anem a fer o dedica-li a algú. Potser podem intencionar que tot el que està passant es resolgui aviat, es resolgui bé, puguem sortir bé d'aquesta situació. Des del teu cor connecta-hi, busca el teu sentir. I obre els ulls i ves creixent amb les mans al cel. Inspira, allarga't. Anem activant braços, cames des de la cintura. Creix, inspira. I expira, deixa't caure cap al teu costat dret. Inspira, centre. Expira, esquerra. Inspira, centre. Expira, baixa amb les mans per davant i obre el pit. Inspira. Expira, tanca. Perfecte, amb les mans per davant, allarga la columna, activa les cames, esquena completament estirada, cames actives, inspira, creix aquí. I expira, deixa't anar, flexiona una miqueta genolls, deixa caure el cap, perfecte. Inspira, mà dreta al cel i te la mires. Expira, canvia.
Inspira, esquerra. Expira, canvia. Fes una boleta o queda't com estàs, recolleix braços i activa la musculatura del cos. Inspira. Perfecte, desplega't passant per la pinça. I tranquil·lament recupera la postura. Inspira, creix al cel. I expira, mans al pit. I continua, inspira. Expira. Inspira. Expira. Inspira. Expira. Inspira. Expira. Inspira, allarga l'esquena endavant, activa cames. Expira, relaxa i afluixa genolls. També deixa caure el cap, mà dreta al cel, mira-te-la, inspira. Expira, esquerra, inspira. Expira, boleta, inspira, activa la musculatura. Expira, desfés. I recupera vèrtebra per vèrtebra, inspira, creix al cel. Expira, mans al pit. Anem a fer un parell de 3 més. Inspira. Expira al teu ritme. Fixa't que vas al ritme de la respiració. Expira, fixa-t'hi. El més important, fer conscient la respiració, coordinar-la. Expira. Inspira. Expira. Inspira. Expira. Inspira. Expira. Boleta, inspira. Expira. I vèrtebra per vèrtebra. Inspira. Expira. Continuem en posa de costat perquè ho veieu de costat. Inspira. Expira. Inspira. Expira. Inspira. Expira. Inspira. Obre el pit. Activa una miqueta el glutis si és necessari. Expira, tanca i allarga la columna, deixa cames estirades, inspira. Expira, ara sí, deixa't anar, flexiona, inspira. Expira, inspira. Expira, inspira. Expira, inspira. Expira, fem una més, inspira. Expira. Inspira. Expira. Inspira. Expira. Inspira. Expira. Obre el que et vagi bé a tu. A cada respiració, fixa't, inspira. Expira. Inspira. Expira. Inspira. Expira. Inspira. Deixa la pinça. Expira. I fem l'última, inspira. Expira. Inspira. Expira. Inspira. Expira. Inspira. Expira. Inspira.
Inspira, expira. Expira. Inspira. Expira. I anem acabant. Inspira. Expira. Perfecte, recorda la intenció i queda't un momentet afluixant, observant la respiració, tornant a connectar amb les plantes dels peus a terra, recorda el llarg de la columna, respira. Ves-te posant cap a l'inici de la colxoneta, elevant de tot, deixa caure el cap, ves deixant caure les espatlles, ves deixant caure tot el cos i ens podem quedar amb una pinça. Flexiona cames o deixa-les estirades, respira. Perfecte. Anem a fer una invertida. Si tenim a mà un parell de coixins per fer aquesta figura, doncs ens aniran bé, segurament. Deixa caure el cap, deixa caure les espatlles, ves cap a terra. Perfecte, respira aquí, mou una miqueta el cap, deixa-la anar. Queda't buscant una pinça, pots portar les mans a darrere, les cames a sota els peus, allarga't. Si és massa intens, flexiona genolls una miqueta, respira. Perfecte, i ves afluixant. Fes una boleta, acompanya la cadera cap a terra i ves enrere i ves endavant, afluixant l'esquena. I continua fent aquesta boleta, inspira, expira, superagradable, inspira, expira. Molt bé, i ens quedarem amb una invertida que ens ajuda molt a descarregar la lumbar. Vale, doncs ens quedarem amb una invertida. Si no necessites suport, te'n vas tranquil·lament enrere, poses les mans a la teva cadera, deixes primer el pes del cos als colzes i fixa't que el cap doncs, el pots moure tranquil·lament perquè no hi ha gaire pressió. I aquí juga una miqueta amb les cames, obre i tanca, o relaxa genolls al front. Vale? Si aquesta postura no et va bé, posar la cadera damunt de les mans, i normalment ho fas amb suport, doncs agafa un parell de coixins, un coixí, els que et vagi bé, els que creus que poden anar bé, els poses a sota de la cadera del maluc, et deixes caure enrere. I ara aquí potser te'ls pots ajustar una miqueta més. Perfecte. Vale. I ara et quedes aquí descansant. Estem fent la postura amb suport, ens podem relaxar completament. Vale, descansa aquí, deixa que la teva lumbar es descarregui, el cap el pots moure, queda lliure també. Espatlles relaxades. Perfecte, i ens quedem aquí, farem unes quantes respiracions.
còmodes. Respiracions profundes, recorda, inspira pel nas. Deixa anar. I treu pel nas també, Si és massa pots treure per la boca, però si et va bé continua inspirant i expirant per al nas. Vale, inspira. Expira. Aquí, si vols, també podem jugar amb cames. Vale, baixant, fent tisores, una cama i l'altra. Obrint. Tancant. Sí, tant. Tenim la cadira damunt dels cosins, com damunt de les mans. Continua. Tisora, obre, tanca. I quan veguis que en vas tenint prou, doncs pots tornar a relaxar genolls al pit i aquí fas les últimes respiracions abans d'afluixar. Vale? Queda't aquí, si estàs còmode. Agafaré l'altra postura, els que estem amb la cadira, amb el maluc a les nostres mans, allarga't al cel, inspira. I des d'aquí, si vols, doncs vés buscant d'anar a portar els peus a terra a darrere del teu cap. Vale? Potser pots tocar el terra. Abans de baixar, prova-ho. Cames una miqueta actives i estirades. Respira fins on arribis. Fins on arribis. Omple pulmons sense pressa. Perfecte. I ara, si vols, genolls cap al front, cap al cap. Anem afluixant una miqueta. I vèrtebra per vèrtebra, acaba d'acompanyar la teva cadera a terra i obre't i descansa lliurement. Respira. Molt bé. Deixa't anar, deixa que el cos, l'esquena s'aplani. Podem deixar les plantes dels peus a terra. La columna ben plana, vés enganxant la lumbar a terra, la barbeta cap al pit. Si vols una mà damunt de l'altra, una mà i l'altra damunt del cos. I queda't observant la respiració lliure, mentre t'acabes de posar una miqueta més bé. La postura que acabem de fer ens descarrega la lumbar. Ens dona molta flexibilitat a l'esquena. I va bé pel nostre cap. Regenerar idees. Perfecte. Fem la postura del mig pont. Els peus estan a l'amplada de la teva cadera, mans al costat del cos. Inspira, pressiona els peus a terra i puja la cadera amunt fins on arribis. I expira, vèrtebra per vèrtebra, recol·loca la cadira a terra. I continua aquí. Inspira. Expira. Inspira. Expira. Perfecte. Queda't amb
la cadera alçada si és possible. Respira aquí. No cal que l'aixequis molt de terra, simplement està alçada. Cames t'aguanten, peus a terra, de cintura en amunt, deixa el cos més lliure. Omple pulmons sense pressa. Deixa que l'aire t'arribi al melic. Fes-ne 2 més. Molt bé. Abans de baixar, si vols, activa una miqueta més cames i gluti i puja una miqueta més la cadera amunt, el que puguis. La part alta continua ben fluixa. Queda't aquí o, si vols, entrellaça mans a sota de la pelvis i projecta una miqueta més el pit al sostre, amaga espatlles a darrere com si omoplats es volguessin tocar. Perfecte. Queda't aquí, barbeta al pit, cames actives, el melic respira i en comptes 3. I si aquesta és massa intensa per tu, vés afluixant. Queda't respirant al mig pont, si vols encara. Fem una més aquí. Molt bé, i ara sí, deixa anar les mans, desentrellassa i vèrtebra per vèrtebra, descansa la cadera, genolls al pit. Molt bé, i moc-te costat a costat. Una miqueta, deixa caure el cap, recupera la respiració. Observa sensacions. Molt bé, anem a fer una torsió, sí? Provarem de fer un saltet amb la cadera portant els genolls al pit i des d'aquí porta-la cap al teu costat dret, tant com puguis. I si aquest no et va bé fent el saltet, pots posar les plantes dels peus a terra, tornes a aixecar la cadera com si fessis el mig pont i ara baixa-la i la portes cap al teu costat dret. O fent el saltet com tu vulguis, i aquí pots obrir braços en creu i els genolls cauen cap a la banda esquerra, cap a l'altra banda. Fem torsió, cap mira la banda dreta, deixa't aquí, el cos s'afluixa i respira, omple pulmons. Perfecte, disfruta de cada figura. Una més, deixa't anar. I pots tornar al centre, molt bé. Recol·loca la cadera al seu lloc, al centre, posa't bé. Perfecte, doncs torna amb un saltet, genolls al pit i cadera cap al costat esquerre. O si no, plantes dels peus a terra, aixeques mig pont i cadera cap al costat esquerre, genolls al pit. Obre les mans i deixes caure genolls cap a la banda contrària, cap a la banda dreta, aquí, molt bé. Cap mira a la banda esquerra, abandona el cos, respira, recol·loca't una miqueta més bé, si has forçat massa, afluixa, o si pots aixecar una miqueta més genolls amunt, doncs porta'ls, sí, no et quedis curta. Profunditza en cada figura, aprofundeix, respira. Vale, perfecte.
I podem anar tornant al centre, pots tornar a portar genolls al pit i descansa aquí fent un massatge a l'esquena. Pots dibuixar cercles amb els genolls. Molt bé, abraça't amb les dues mans, la cama dreta i amb la cama esquerra. Estira-la, que la cama no toqui a terra, inspira i cama al sostre. I canvia, flexiona, inspira i amunt. I canvia, flexiona, inspira i amunt. I canvia. Continua el teu ritme, inspira i amunt. Inspira i amunt. En comptem 3. Comptem 2. La columna està plana, anem activant una miqueta més cames, en comptem 1. Fem l'última. Perfecte, porta les dues cames en direcció al sostre, sacseja, mou, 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 mou. Deixa-les anar cap a terra i fes un estirament ben gran, ben gran, ben gran, des de la cintura, creix enrere, amb el cos, més i endavant, cap als peus, tira com si et poguessis separar per la cintura, omple pulmons, i afluixa i en fem un altre, inspira, omple pulmons, molt bé. Ves portant les mans a sota de la teva lumbar, incorpora, posa les mans a terra i vés a fer una boleta i vés a seure els teus talons a darrere l'esterilla, obre una miqueta genolls, deixa que se'n vagin cap als extrems de l'esterilla i els peus estan a darrere que es toquen. Vale, perfecte. I des d'aquí provarem d'anar a fer el cuc i la cobra. Arrela les mans a terra, ajunta una miqueta els genolls si fa falta, sí, i ves portant la barbeta i el pit entremig de les teves mans, colzes cap a les costelles, tancats, no, que no estiguin oberts, tancats. Inspira, aquí, puja i torna a seure els teus talons. I descansa, vale? I continua. Pit i barbeta, entremig de les teves mans. Inspira, puja. I descansa. Si per tu el cuc i la cobra és massa, doncs vés endavant, activant mans. Sí, inspira, obre el que puguis aquí, deixant caure una miqueta la cadera, si és possible, i descansa. Vale? Si encara és massa per tu, doncs queda't fent el gat i el gos aquí, arrodonint i arquejant la columna. Vale, doncs continuem fent 3 més, inspira, expira, inspira, expira, inspira, expira i descansa. Pots portar enrere les mans, deixa el cap relaxat a terra, front a terra o de costat, afluixa les espatlles. Perfecte, descansa aquí, respira.
Molt bé. Obre, tanca mans, dibuixa cercles amb els canells. Tal com estàs en aquesta postura, o seu a damunt dels talons, o si fa falta assentat en la cadira a terra amb un coixí, també és possible. Aquí. Potser pots estar més còmode. Molt bé. I continua obrint i tancant les mans. Perfecte. Dibuixa cercles amb els canells. Pots portar braços al cel. Inspira. Deixa'ls aquí a l'horitzontal. Molt bé. Deixa que els braços creixin cap a l'horitzontal i tirin cap als costats i ara flexiona pels colzes, mans a les espatlles i obre. I continua, flexiona, obre. Inspira, expira. Inspira, expira. Molt bé, i acaba de dibuixar un cercle i torna. I acaba de dibuixar un cercle i torna. Inspira. Perfecte. Una més. Els braços cansen. L'última. I descansa, deixa anar braços, deixa anar mans, mou-los, porta el sostre, mou espatlles. Una més. Perfecte, movem una miqueta el cap, deixa caure la barbeta al pit, tenim la columna llarga, tenim les espatlles avall, el pit està obert, braços relaxats, ara cau la barbeta al pit, seu còmode, queda't un momentet aquí, deixa que la barbeta s'acosti una miqueta més al pit, estirant cervicals. I ara des d'aquí l'orella dreta cap a l'espatlla dreta i barbeta al pit. Orella esquerra cap a l'espatlla esquerra i barbeta al pit. I una més. I pots dibuixar un cercle. Molt bé. I tranquil·lament, deixant el cap al centre, si vols, mira costat a costat, allargant el coll aquí. Vale. Anem a sortir del seient. Ens anirem quedant de genolls a terra, si és possible. Farem aquestes figures de genolls. Deixa els ditets dels peus també a terra, cames obertes a l'amplada de la teva cadera, cames una miqueta actives, allarga gluti també, allarga la columna, connecta-hi i respira còmode. Aquí, baixa espatlles, dibuixa un cercle amb el teu braç dret enrere i vés a buscar el taló i torna. El pit sempre i el cos mira endavant, no giris cap al costat i no baixis la cadera, el maluc, amunt, vale? I el tronc, el pit, mira endavant, inspira, expira, canvia de braç, inspira, expira i continua, inspira, expira, continua, inspira, expira, un parell més en cada braç, inspira, expira, inspira, expira,
Perfecte. La propera vegada que aixequis el braç dret, prova de quedar-te amb la figura. Recorda, mira endavant, si vols l'altra mà se'n va endavant, per observar que estàs mirant endavant i no estàs de costat i no estàs baixant la cadera, maluc. Mira endavant, respira 3 aquí, respira 2 aquí, baixa espatlles i canvia, braç dret se'n va enrere, respira 3 aquí, si has de descansar, descansa, abans de fer braç esquerre, que el tenim enrere ara, respira 2, perfecte, si vols descansa un moment fent una boleta, deixa arrodonir lumbars, respirar. Vale, torna't a incorporar i ho provarem de fer ara tocant els 2 talons. Si veus que no és possible en el teu cas, doncs amb les mans obertes cap al teu maluc, sí? Obre bé, com si volguessis ajuntar omoplats i colzes a darrere i deixa't caure, sí? Aquí, o agafant una mà amb l'altra, aquí, vale? Deixa la mirada endavant i còmode. Si veus que sí que t'hi pots agafar, doncs pots portar una mà enrere cap al teu taló dret, l'altra enrere cap al teu taló esquerre, obre el pit, el cap, fixa't que queda relaxat, pots tancar els ulls i si estàs còmode, a poc prova de portar la barbeta al sostre, però respecta les teves cervicals. Vale? Respira 3, respira 2, perfecte, i anem desfent i tornem a fer una boleta. Si vols, el cap a terra, braços relaxats, columna rodona, deixa caure les espatlles, queda't respirant. Molt bé, recuperem la postura. Mans al costat del cap, pressiona. Fem una altra de genolls, estan oberts a l'amplada de la teva cadera. Allarga la columna, vigila que quan estiguis en aquesta postura no estiguis seient, sobretot. Sí? Maluc a damunt dels genolls. Columna llarga, vés deixant. Vés activant cames, glutis, vés deixant. Una vegada més els braços estirats endavant, baixa les espatlles i des d'aquí dibuixa una línia des del teu cap als teus genolls i deixa't caure enrere. I torna. Treballem molt quadríceps i cintura abdominal aquí, endarrere, endavant. Inspira. Expira. Inspira. Expira, fem 2 més, inspira, expira i queda't mantenint, si vols, la figura, si no descansa, respira 3, respira 2, com ha de cremar. L'energia s'està despertant, respira 1, perfecte, i descansa, pots tornar a seure a damunt dels teus talons, si vols posa ara l'altre costat a terra, afluixa les espatlles,
deixa't anar, respira. Molt bé, hem obert molt el pit, caixa toràcica, posició d'obertura i posició de força, les dues postures que hem fet, les últimes. Anem a fer una postura d'estirament, ves seient amb la pelvis a terra, ves deixant els isquions, els ossets ben posats, porta els genolls al pit, enganxa'ls. El cos, allarga la columna, baixa espatlles, acaba d'afluixar a l'última postura, de descansar aquí. I ves deixant que peus rellisquin lluny i agafa't una miqueta més amb els teus genolls, deixes caure el cap i respira aquí. Estem en una mitja pinça, omple pulmons sense pressa, oxigena bé i quan l'aire surt la figura cedeix una miqueta, fixa-t'hi, no tinguis pressa, disfruta de les sensacions de cada figura. Perfecte, queda't aquí o, si és possible, acaba d'estirar les dues cames i tiba una miqueta més aquí. Va, fem les últimes 3. Les últimes 2. Perfecte. Abans de sortir, provem-ho. Amb la mà esquerra, agafa't el peu dret, peu contrari. Si no t'arribes al peu, t'agafes a la cama, al turmell, sí? Inspira i amb la mà dreta allarga la columna, allarga-la i amb la mà dreta va girant enrere, alhora que puges la cama. Sí? Si no és pel peu, és pel turmell, i si és massa per tu tenir-la estirada, doncs flexiona-la. Però estem fent una torsió combinada amb aquest estirament, columna ben llarga i mira enrere. Mantens la postura aquí, respira 3. Baixa espatlles, respira 2. Perfecte. I torna. I canviem de costat, amb la mà dreta agafa't el peu esquerre, inspira, allarga la columna, puja, cama flexionada, cama estirada, com et vagi més bé, obre braç esquerre enrere i respira 3 aquí, cap enrere, respira 2, perfecte, i torna. Molt bé, i si vols, plantes els peus a terra, fas una boleta i descanses aquí. Perfecte. I des d'aquí, vèrtebra per vèrtebra, anem a buscar la posició de Shavasana, relaxació, pots anar-te estirant. Molt bé, ves deixant una miqueta. Si tens una manta que et pugui anar bé, un jersei per tapar-te, si creus que pots tenir fred, doncs agafa'l, o un coixí sota el cap, sota dels genolls. Vale, i et vas posant més bé a terra, pots moure el cap un costat i l'altre, obre i tanca les mans i queda't còmode, queda't observant la respiració, fluixa espatlles, baixa-la, separa-la de les orelles i deixa-les anar. I et pots quedar observant l'aire al teu pit.
Porta la teva atenció ara cap a costelles, cintura, melic. Busca aquesta respiració abdominal, que el melic puixi. Porta l'atenció cap a sota el melic, a la pelvis. Prova de portar l'aire cap a sota el teu melic. Afluixa una miqueta més. Maluc, descansa. Cames i peus descansen, braços i mans descansen, tota la columna descansa, el cap, descansa el coll, la pell del cap, ulls i mandíbula, i el cap internament. Tota la cara, una miqueta més la gola i el coll. Tot el cos. I omple pulmons sense pressa. Si vols seguir descansant una miqueta més, queda-t'hi. Si no, comencem a moure peus i mans, obre i tanca, canells, turmells. Anem activant la musculatura tal com estem. Tanca fort els punys, activa braços, activa el pit. Perfecte, i deixa anar, i arronsa fort peus, activa cames i activa glutis, les 4 extremitats i el pit, i deixa anar. I una més, 4 extremitats i el pit, i deixa anar. Perfecte, i una més, i allarga't enrere, creix, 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 activa. Més, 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 més. Vale, molt bé. Porta la panxa en fora i amaga-la endins. Panxa en fora i amaga. Perfecte. Fes moviments lliures, connectant una miqueta més amb el teu cos. Respira. I quan en tinguis prou, unes mans a sota de la teva lumbar o de costat, et pots anar incorporant. Seu un momentet còmode a terra o busca un seient. Pots portar les mans a prop del teu pit. Connecta amb el batec del cor, allarga la columna. Fem 3 oms per tancar la classe. Inspira.
observant la vibració, sensacions. Pots ajuntar les mans al centre del teu pit. Namaste. Moltes gràcies, espero que hagi anat molt bé avui. Fins la propera. Vagi bé.